Em passa una sensació de... Te passen bones sensacions? Satisfet amb el resultat o...? No me'n vaig amb bones sensacions. A veure, satisfet per el resultat, jo crec que al final ha sigut un empat i crec que ha sigut el més lògic dintre del partit com s'ha donat. Nosaltres, fins que no s'ha obert la llauna amb el gol de Canàries, sabíem que era un partit molt complicat de marcar el primer gol. Després del primer gol hem tingut la sentència, jugava un altre cop de Canàries que el porter la treu mig caient-se, possible penal que no sé si és, no ho sé ni ho comentaré, però bueno, hem tingut unes situacions que semblava que el partit podríem donar-li en aquell moment el vistiplau. I després, doncs, bueno, ells han apretat una mica més, han marcat el gol i han tingut dues situacions per poder guanyar. O sigui que, en línies generals, crec que l'empat és just, però no em puc anar content avui amb el partit. Jo crec que, bueno, després de Sant Andreu, on l'equip havia tingut la millor aquí a casa, doncs, bueno, hem tingut, com diguéssim, una frenada en sec, no? Ens ha costat moure la pilota, anar d'una banda a una altra, no hi havia claredat i, bueno, i al final doncs, una Generalitat de Canàries és la que ha obert el partit. Però bueno, ja et dic, satisfet perquè el que comentaves tu, quart partit sense perdre, que és important i bueno, seguim treballant perquè queden 2 partits per vacances, un tenien que serà molt complicat i després tenim aquí el líder i serà difícil a més amb la situació que a casa no ens trobem acabant d'estar còmodes, però bueno, esperem que el puguem treure endavant. L'entrenador visitant Jordi Esteve ha dit que marxa disgustat perquè segons ell un jugador l'agradi. No sé, explica com ha sigut la situació i des de la banqueta i què en penses d'aquests fets que han produït el partit. Mira, jo no em ficaré en aquestes coses. Jo l'únic que puc dir és que a ell em sembla que ve una sanció de 3 partits. O sigui que no vull dir res més. A partir d'aquí cadascú és lliure de dir el que vulgui, el que pensa. Crec que la seva acció tampoc és correcta, agafar la pilota i tirar-la o no deixar de treure-la de banda a l'equip contrari, però ja et dic, són situacions que es donen dintre d'un partit, els nervis estan al 100%, tothom, i bueno, quan et sentes aquí jo crec que li ha de donar una mica de seny a tot, perquè si no es munta un circ o no n'hi ha. La segona pregunta, ara mateix teniu 24 punts, us queden 2 partits com has dit molt complicats. Què n'espera aquests 2 partits? La salvació amb 45, esteu quasi, bueno, ja hem passat la meitat. Com ho veus això? Home, espero, sobretot la dinàmica de fora de casa, que portem 3 partits consecutius guanyant. Ojalà seria el quart, no? Seria l'ideal. El que passa que cada vegada es va complicant molt més i la segona volta serà molt més complicada encara, doncs perquè els equips es postularan ja per intentar arribar als objectius i hi haurà canvis, hi haurà jugadors d'entrada, nous jugadors, i serà difícil. A més, doncs, bueno, avui nosaltres veníem amb moltes baixes i avui he tingut que debutar un nano, un juvenil, que jo crec que és important pel club, que de mica en mica es vagi comptant a la pedrera i bueno, a partir d'aquí ja et dic, el que esperem sobretot és a fora continuar la ratxa que estem tenint, competir com estem competint a fora de casa i després bueno, aquí a casa ja parlarem del líder perquè serà un partit que bueno, al jugador li agrada jugar aquest tipus de partit, no? Ve el líder, ve poca motivació perquè té que estar al 100%, però pensem en un Tinient que serà un partit molt complicat. Com valores el partit que ha fet avui Canàries? Bé, la veritat és que bé, és un nano del que esperem molt. Mica en mica s'està intentant introduir dintre del grup i esperem que doni més, nosaltres esperem més d'ell, perquè és important que avui se senti important, perquè és un jugador que jo crec que quan se sent important dona una mica més de sí, i avui ha estat molt bé a l'estratègia on els llançaments quasi s'han produït un gol, que en fora de joc, 2 o 3 rematades i després ha decidit amb el gol, ha decidit l'empat, ha sigut important. Llavors, doncs, bueno, esperem que continuem amb aquesta línia i de moment diem que progressa adequadament. Gràcies. Vale.